El 27 d'octubre del 2018 eren rivals del camp i aquest curs seran companys d'equip. Davant les dificultats per ampliar efectius a la plantilla del Ripollès Rugby Club, l'equip ha decidit unir esforços amb el Garrotxa Banyoles Rugby per afrontar amb garanties la temporada. La fusió implica un canvi de nom, ja que durant aquesta temporada els arlequinats passen a anomenar-se GB Ripollès i jugaran els partits com a local a Ripoll, però també a Olot i Banyoles intercaladament. Ens trobàvem que eren molt poques fitxes com per poder assumir tota una temporada. Llavors aquest any hem vist aquesta que era la millor opció per nosaltres i poder donar continuïtat al rugby aquí a la comarca. Ells ens cediran alguns jugadors que hagin descartat de convocatòries de l'A i ens els aportaran a nosaltres perquè d'aquesta manera també puguin tenir rodatge i no estiguin parats i complementem una mica l'equip d'aquesta manera. Prat considera que la fusió serà útil també per incrementar la competitivitat dels ripollesos. Per això seran fonamentals els entrenaments conjunts que realitzaran, que volen servir per focalitzar una mateixa manera de joc. Intentarem treure el màxim suc perquè és un equip que està en categories molt superiors a les nostres, estan jugant a divisió d'honor catalana, per tant haurem de també exprimir-ne i treure molt de suc perquè penso que és molt positiu per nosaltres, és una manera de créixer i esperava també donar continuïtat aquí. Tenir molts més jugadors i poder treure'n suc, bàsicament. El primer partit d'aquesta fase portarà el GB Ripollès fins a terres tarragonines per enfrontar-se contra el Reus Rugby Club, un conjunt que en la passada temporada va competir a segona i que va quedar en desena posició. Durant aquesta fase, a més, es trobaran amb pesos pesants del rugby català com la Sant Boiana o els Gòtics. L'objectiu d'aquesta temporada és fer el millor resultat possible i veure quin és el resultat d'aquesta nova configuració com a equip. No obstant això, els arlequinats afronten la competició amb ganes i il·lusió.